A Vilamarxant compartim cada dia espais amb dones molt especials. Dones que treballen per fer del nostre municipi un lloc amb més recursos. Dones que han compartit una història d'esforç i aprenentatge. Me posí primer a ser niñera de una nena. Después, ya més majoreta, ja me posí a anar, que entonces anàvem així, a encaixar a la seva que diem nosaltres, anava a la seva. I així estic molts anys hasta que me casí. I tota la meva vida és això, treballar i treure els fills avant. Me casé en el meu home i entonces el meu home ja havia fundat l'empresa de son pare i nosaltres quan se casarem farem la nostra. Ja començarem a treballar. Me quedé en el negoci de ma mare. Primer estàvem ma mare i jo despatxant, després jo me casé i estàvem ma mare, jo i José, que és el meu home. Després ja tingui dos xiquets i passarem a estar el meu home i jo en la carnisseria. A d'ell se caigui mal, tingui que assumir lo d'ell i lo meu. Tenia l'oportunitat que unes persones obrigueren la tenda, que aquesta tenda ja estigui oberta en un principi, se tancà, se torna a obrir i jo decidí postular perquè m'agarraren com a dependenta. Esta gent no dura molt i entonces jo decidí quedar-me el negoci i com m'agradava molt això, pensé que donar-li una oportunitat al poble, tindre una bona tenda en el poble, podia ser positiu. Fiu primer i a mitjan de segon de buc és quan ja m'heu decidit per vindre a treballar a l'empresa familiar i des d'entonces porto 42 anys al càrrec de l'empresa. Se vam dedicar a vendre peix, primer a ma mare i després, al faltar d'ella, me quedé jo. El meu fill, els ronyons no li treballaven i orinava sang i recetaren penicil·lina i jo del jornalet que tenia jo no podia, d'origen gasto, i dic, si tinc que fer jo alguna cosa, és precís. Com que pense tots els negocis que hi havia al poble, jo volia ficar-ne un que no n'hi haguera. I en això dic, oi, doncs joieria no n'hi ha ninguna. Doncs vaig a ficar joieria. Pues ma mare i la meva sogra, els dos, perquè les dos m'ajudaren tot el que pogueren. Ma mare menys perquè estava mal, estava maleta, i la meva sogra sí que estigui en mi 25 anys. Ma mare vivia amb nosaltres, al viure amb nosaltres, pues entonces jo tenia totes les hores del món. Claro, a nosaltres ens ha donat molta capacitat per el treball. Era un poc difícil, Jo no podia mai assistir a coses després xiquets. Ma mare i mon pare, totalment. Si no haguera sigut per ell, no sé com m'haguera quedat, francament. Per mi ha sigut difícil. Jo tinc dos fills i a més ja majors i quan jo agarri el negoci era complicat. Tot el dia així, els crios a mi me'l portava ma mare i li donava ma mare en el provador. No m'agarri baixa maternal ninguna. I sí, ha sigut difícil. És un poc complicat, sobretot en el moment tens família. Prou pesat, sobretot quan els xiquets són xicotets. Es necessita moltíssima ajuda per part d'alguna persona que te tira una mà, i en aquest cas ha sigut ma mare. Entonces només buscava a una perquè me llevara la casa. El demés m'ho feia jo tot. I a la meva xiqueta, molt xicoteta, ja l'enviava a comprar. Li posava una llista, sempre que eixia del col·legi, venia, enseguida me feia, què tinc que comprar? No, en aquella època els homes no ajudaven. Ara després sí que m'han pres ja a ajudar tot el que poden. Però entonces no, els homes no ajudaven. Els homes les ajuden més en tot el que poden. I l'home, el que siga. Igual guisa, que igual agrana, que escura, que el que siga. Les dones cobraven menys. Per exemple, jo, com me posia a anar, com era joveneta, guanyava 5 pessetes, un duro, d'entonces. Després ja, conforme hem anat avant, cobràvem ja últimament, quan jo anava, ja cobràvem, perquè de triaureta que diem, ja era en caixa hora, entonces ja cobràvem 35 pessetes, que ja eren 7 euros.
Els homes sempre un poquet més. Els homes comparteixen més les coses de natural en les dones. En l'època de nostra, no, però la dona és sempre la que ha suportat el pes de la casa i de tot, I jo trobo que elles tenen més oportunitats avui en dia, perquè el món està més obert, el món ha crescut, i entonces tenen més oportunitats que nosaltres hem tingut. I ara la dona té més oportunitats i me pareix molt bé. El dia de demà, igual te separes i si has de treballar, tens la teva independència. I de l'altra forma, estàs baix les bases del teu home. Si te separes no tens res. La dona necessita treballar. I després no tens per què aguantar tampoc a un home que te diga res. Ojo! En més modernitat, els xiques més modernes que nosaltres a les 9 de la nit ja teníem que estar en casa i els xiques a partir de les 9 és quan comencen així. Ha canviat molt la vida. I el poble també ha canviat molt. És una altra vida, ha canviat molt. A la joventut d'abans, a la joventut d'ara. Però és més bonica la d'ara. Jo trobo més bonica, que abans estàvem, que eixies a les 9 en casa, que te n'anaves, sempre estaven pendents de tu, i ara no, ara estan lliures, fan el que volen. Aquí la dona ha anat molt a arrastrar, a plegar olives, a tallar raïm, a plegar garrofes, a la ceba, tot feina pesada, feina d'home. Abans. Avui en dia ja no. Avui en dia la joventut està vivint. I jo se l'ha del gust. Ara ha canviat per complet, ara les dones estan molt integrades en tots els àmbits. Quan jo m'emprengui, realment, en feines que eren més d'homes, no. Jo te puc dir que jo tratar, per exemple, com els representants, fabricants, a nivell de parlar o tratar en dones, te puc dir que pràcticament era nulo. I ara avui en dia no. Avui en dia te puc dir que quasi tracte més en dones a nivell d'administració, més que en homes. Ara ja està tot molt compensat. Elles no tingueren la possibilitat per res, per exemple, i més en tipus d'estudis, no tingueren la possibilitat d'aixòs estudis. Ells no poden estudiar. Que siguin decidides, que se traguen carnet de conduir totes, que no tinguin que dependre de que es porti ningú, dels homes o dels fills, que a mi m'ha passat. Que la dona se reforce i s'empodere i puga fer tot el que li doni la gana i fracassar una vegada i una altra però tornar a emprendre i poder fer 1000 coses. Sí, jo ara ho veig meravellós, ara que s'aprofite tot al màxim i no peguem ni un pas arrere, vamos. Jo als jovens els recomanaria molt que se respectaren igual l'home com a home i la dona com a dona. Com a les parelles que siguen, no importa, però que se respecten. Jo, que visquen sobretot, que disfruten i que vagin a per els seus somnis, o sigui, que aposten per el que elles creguen i que lutgen i que vagin a per totes. Unes grans luchadores, les dones de la meva època, unes grans luchadores. Gent molt laboriosa, persones molt laborioses, treballadores, en afany de poder donar de si tot el que poden. Són molt bona gent, dones treballadores al 100% i molt bona gent. Un 10, un 10, les dones de Vilamarxant. Com totes aquestes dones, la història de Vilamarxant està plena de dones orgull.